Uah! Hòstia, que bo, eh? Està molt bo! Comencem fent boletes de diferents tipus de meló. Jo vaig agafar melons de diferents colors perquè així queda més bé el resultat. Agafem un bon vi blanc de la Déu Catalunya. Per aquest còctel et recomano que t'agafis un vi blanc jove que destaqui pels aromes de fruita. Ja m'imagino que d'entrada això hi haurà alguns que no us agradarà. Però de veritat, us prometo que el resultat és molt bo i molt divertit. I aquests còctels m'agrada molt fer-los amb vins de la Déu Catalunya perquè és una Déu que, a part de tenir uns vins molt bons, és una Déu que confia en la modernització del consum de vi. Perquè sí, amigues, el vi es pot gaudir de moltíssimes maneres diferents. És perillós, eh? Un refresc. Trobo que és molt fàcil de fer. És fàcil de beure, fa que el vi sigui refrescant. Mola molt, és molt original. I tu pots prendre rotllo còctel abans de sopar, per exemple, tipus aperitiu, o també rotllo còctel de nit. Cuidado. Una cosa que també pots fer és jugar amb els gots, les copes, les canyetes... Amb això segur que sorprens els teus convidats. Això triomfes, eh?